Molt bon dia. Avui, a la taula d'opinió professional de Barcelona, entrevistem el senyor Jordi Ludovic. Ell és arquitecte i urbanista municipal, consultor i assessor durant anys al Port de Barcelona i a diversos ajuntaments de la província del Barcelonès. És investigador en paisatges culturals, Premi Caixa Manresa 1996 i membre de Barcelona Global. Durant molts anys ha ocupat càrrecs de gran rellevància com el de delegat del Bages Berguedà del COAC, president de la Comissió Gestora de l'Agrupació d'Arquitectes al Servei de l'Administració Pública del COAC, degà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i president del Consell Superior dels Col·legis d'Arquitectes d'Espanya. Va ser elegit president de la Unió Professional Espanyola, UP, vicepresident del Consell Europeu de les Professions Liberals, CEPLIS, i va presidir el primer Congrés Nacional de Professions d'Espanya. És autor de diversos articles i publicacions i actualment impulsa l'aula professional itinerant. Una mica, és un moment molt difícil per la ciutat, no? Bé, sobre el tema habitatge, deixa'm dir-te una qüestió prèvia. Jo crec que hauríem de fer cas de tot allò que diu la Carme Trilla i de tot allò que diu el Joan Clos, que són amics i persones que coneixen perfectament els problemes de la regulació de l'habitatge i també de les seves polítiques públiques, no? La Carme té una trajectòria impecable en aquest sentit i faríem bé els polítics de fer-li més cas del que li fan, no? Ara, dit això, el cas concret de Barcelona és molt especial perquè jo crec que el problema de l'habitatge en el cas de Barcelona és també un problema de tipus territorial. És a dir, jo ara vinc de Manresa i vinc amb tren. Si aquest tren, en comptes de durar 1 hora i 20 minuts, com dura, tardés 45 minuts, els problemes d'habitatge a Barcelona serien més petits, perquè molta gent podria anar i tornar, no? De treballar a Barcelona doncs des de més lluny. I, per tant, l'accés a l'habitatge també és una qüestió que depèn del tren, no? Dic això per treure una mica de pressió sobre el tema local de Barcelona, no? La Barcelona té una quantitat enorme de llocs de treball molt per sobre dels residents, no? I per tant es produeix aquest fet que si no es tracta, no ja en l'àrea metropolitana, sinó en tota la regió urbana de Barcelona, el tema de l'habitatge és molt difícil que es pugui resoldre. D'altra banda, la demografia de la ciutat està canviant completament. Crec que hi ha un 25% de gent estrangera residint a Barcelona. És un cas molt especial, el cas de Barcelona. A veure, mirem-ho des de l'altra banda de la taula, amb un alcalde o amb un conseller o amb un ministre. Les professions no li importen gaire, a no ser que sigui la seva, en realitat. El que li importa és la salut, el que li importa a un alcalde és l'educació, el que li importa és l'habitatge, l'habitabilitat, etc. I aquestes són les nostres missions, els nostres propòsits com a professions. Quin és el propòsit d'un API, d'un agent de la propietat immobiliària? Facilitar l'habitabilitat de les persones, no? Però aquesta és la mateixa missió d'un arquitecte i la mateixa missió que té un aparellador i la mateixa missió que té un administrador de finques. Aleshores, per què parlem amb altres, no? I no parlem tant entre nosaltres? No? O per què no ens adrecem al comú, a l'alcalde, junts? Jo t'asseguro per experiència pròpia que això té un gran impacte. I si vols et poso un exemple recent per demostrar que no és només una teoria utòpica, que també, sinó que també és una cosa pragmàtica. Març de 2023, llei d'acompanyaments dels pressupostos. Article, em sembla que era el 23, que parla de com els col·legis tècnics professionals estan habilitats per fer els informes d'idoneïtat tècnica que acompanyen i que escurcen el camí de les llicències. Bé, això es va aconseguir perquè hi van anar totes juntes, les 4, arquitectes, aparelladors, enginyers, etc. I el conseller els va dir, doneu-me un text, i això van fer, però l'èxit va ser immediat. I és un tema que jo vaig iniciar a Barcelona l'any 2006-2007, amb un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona. No sé si aleshores ja hi havia el Jordi Hereu o encara hi era el Joan Clos, no me'n recordo. Sé que hi havia el García Bragado, de regidor, i l'Oriol Clos, d'arquitecte en cap, i van fer un canvi disruptiu, i és que el visat només tindrà sentit si ajuda
escurçar el temps de la concessió de la llicència, homologant criteris a tot Catalunya, als 940 i pico de municipis, amb interpretacions úniques del que és el codi tècnic, no? Perquè l'autonomia local està molt bé fins que es complica una mica massa, no? És a dir, que el tema és que aquestes iniciatives del grup de l'habitabilitat jo les recolzo totalment i qualsevol ajuda que pugui prestar amb això, doncs, per descomptat estic a disposició. Bé, això, una part d'aquesta pregunta l'he respost abans, és a dir, una formació inicial que jo crec que podria ser comuna per tots. Això seria un missatge poderosíssim. Tu imagina que totes les professions de Barcelona, de Catalunya, decideixen tenir un pack formatiu de 4 conferències, cada una té el seu codi deontològic, lògicament aquest s'ha d'explicar a cadascú. Les altres 3 coses poden ser comunes i una de les 3 és els drets humans. Els drets humans és una cosa molt rica i molt bonica d'explicar, perquè té 4 generacions, no? No van tots en el mateix paquet. Comença l'any 48 del segle passat i acaba amb els drets digitals, ara fa poc. Explicar els drets humans és fonamental i val la pena perdre 3/4 d'hora, una hora, amb una persona que expliqui com s'han format i com aquests drets humans van avançant al món sense ser del tot universals, perquè ja sabeu que hi ha països que no els reconeixen o que en reconeixen una part, no? De manera que aquesta és la primera part de la resposta. La següent és la formació contínua. Clar, la formació continuada és una gran oportunitat pels col·legis, però haurien d'entendre que aquesta formació continuada no ha de ser només expertesa, sinó també civisme. Estem formant professionals o estem formant tècnics? És una pregunta que no conec cap rector europeu que li hagi agradat quan li he fet, perquè m'ha de contestar que, desgraciadament, baixen el cap, s'entristeixen una mica i et diuen, desgraciadament, estem fent tècnics. Per tant, la gran oportunitat pels col·legis és formar no només tècnics, sinó professionals, i per això vol dir tornar a recuperar el tema del civisme, dels drets humans, d'aquells problemes de l'habitabilitat, que són punyents per la societat i que d'alguna manera ens acosten a les persones. Ja saps que els nostres fundadors van ser Hipòcrates, Vitruvi i Ciceró. Vitruvi gairebé de la mateixa època que Ciceró, i van escriure bastant sobre els deures dels arquitectes, no sobre els drets, sobre els deures, que és una cosa que ningú no en parla. De manera que la formació contínua és importantíssima, a part que és un bon negoci pels col·legis, com tu saps, perquè és una oportunitat econòmica i una oportunitat per tornar-te a trobar amb els companys i per fer vida col·legial. Jo crec que aquí hi ha un gran tema.